Després de mesos d'investigació i de molestar milers de pollets, ho han descobert. Un expert endevina el sexe dels pollets en un 99,9% dels casos. Com ho deu fer? Quan dius sexe? Les femelles normalment sempre fan les cries. I si... És un altre més... Sí. Amb més panxa, de vegades. Sí. Per el color. Si és més groc... És un nin, i si és més fluixet, és una nina. A vegades li miren en el pic, i a vegades, si té una vulva, o un pit. Volen tenir, les femelles el tenen taronja, taronja, o blanc, blanc. Però les femelles no tenen ni blanc i taronja, ni taronja i blanc. Solen tenir o taronja o blanc. Jo crec que la femella és més gordeta perquè ha de posar ous i el mascle és més prim perquè com que no ha de tenir ous. Pues que uno está calvo y el otro no está calvo y sabemos que uno es un nin y uno es una nena. Jo faria el pollito cap a baix i ja està. Jo el cuiria poc a poc i el miseria més. O sea, lo mateix que jo, no?